Quins instruments tenim aquí? A la fitxa, quants instruments hi ha? Quatre instruments, sí? Molts. El primer de tot, com es diu? Pandero. Pandero, molt bé. El següent? Claves. Claves, molt bé. El següent? El triangle. El triangle, molt bé. I el següent? La madera. No, la madera no. Com es diu aquest? És aquest que té el Víctor a la mà. Com es diu? Caixa xinesa. Caixa xinesa, molt bé. Caixa xinesa, molt bé. Llavors, caixa xinesa, vale? Els claves, tots els nens que tinguin claves que estiguin a punt, qui té claves? Aixequem les mans, a veure els claves amunt, molt bé. Els claves picarem així, el nom de l'instrument, vale? Claves, molt bé. La caixa xinesa picarà caixa xinesa. Bravo. Els triangles picaran... Oh, no tinc cap triangle. No tinc cap triangle. Me'l deixes un moment? Triangle. Sí? Bruno. Molt bé. Aina. Molt bé. Marc. Molt bé. Els triangles estem a punt? Sí. A veure, com piquem aquests triangles? Agafem els triangles. Abans de tot. Abans de tot. Abans que res. Com? Toquem el triangle. Com s'agafa el triangle? Molt bé, Muriel. Molt bé, perdó. Miranda. Muriel. Molt bé, eh? Agafem-lo bé? Perfecte. I ara piquem només els triangles. No, no. Escoltem primer què hem de picar. Triangle. Com ho piquem, això? Triangle. A veure, tots junts. Només tres cops. Aina, Aina. Mira, només tres cops. Un, dos, tres. Triangle. Molt bé, bravo. Triangle. Ja ho podem repassar tot. Els claves. Claves a punt. I piquem. Claves. No. Bien. Piquem. Claves. Molt bé. Dos cops només. No, només els claves. Aina. La caixa xinesa. Què fa la caixa xinesa, Víctor? Caixa xinesa. Vinga, doncs. Molt bé! Claves a punt? Un, dos, tres. Claves! Molt bé! Caixa xinesa! Molt bé! I els triangles? No, vinga. Com ho fem? Tres cops només. Un, dos, tres. Triangle! Molt bé! I què ens falta? Quin instrument no hem tocat? Quin instrument? Falta el pandero. I el pandero com fa? Pandero! Tots junts? Un, dos, tres. Pandero! Molt bé, com ho piquem, això? Caixa així. Un moment. Caixa xinesa. A veure, tu sola. Més o menys, anem fent. Miranda. Molt bé. Muriel. Bruno, no podem picar quan estan parlant els altres nens. Marc, et dic el mateix. Triangle. Molt bé, fem tres cops només. Triangle. Molt bé. Marc. A veure. Molt bé. Elisa. Fem-ho més clar, però. Només tres copets. Triangle. Molt bé. Aina. Molt bé, però els hem de dir, eh? A veure com ho dius. A veure com ho dius. Claves. Claves. Molt bé. Bien. Triangle.
Perfecte, ha funcionat. Bruno! Molt bé! Júlia! Bravo! Víctor? Bravo! Bravo! I l'últim dels últims, a veure com ho tenim tots junts, a la una, a les dues i a les tres.